set on fire, you strong not to go. You sang tonight, you sang not to go. You sang Aquesta direcció que portem avui, lo normal és anar cap al sud, fins a Berga, you vas set cap on al you strong not to go. You Agenda de campanyes. Hi ha aquells allà Ah, sí. a Baite. Quan va ser per Cap d'Any? Acollonant. Animeu-vos, que val la pena. Les vistes impressionants i ja ho podeu tatxar de la llista. El pilot no diu res. Superxulo! Socorro! Una experiència magnífica. A mi m'està agradant molt. Estic disfrutant molt. Sí, una miqueta de fred, però... Sí. Sap bé així, que llavors et puja tot i dius... Uah! Bueno, sí, clar, m'ho va, però... jo li vaig... Ara obre perquè tresem maquinaire. Va, prepareu-vos, tocarem una miqueta, flexioneu les cames. 3, 2, 1... Guardeu aquí, Què tal? Molt bé. Teníeu ganes de pujar, bé, ho he dit abans. Són ocupes, Para un plano ocupa. Molt bé. Ens podem posar dret? Sí. No sortiu, Bueno, ha anat bé, no? Molt bé, molt bé. Ara t'aplaudim, va. Portàvem bon pilot, ja ho heu vist.
Bueno, molt bé. I believe in miracles. Where you from? Vinga, tio. You sexy thing. I believe in miracles. Since you came along. Molt bé, una experiència formidable. La dona ja m'està demanant per anar a un altre lloc. Què tal? Molt bé, molt bé. Molt bé. Sí, sí. Tot perfecte. Ara que el tornem a inflar i anem cap amunt, no? Ara cap amunt. Ara potser sí que ens farà falta una miqueta més de gas. Cap allà no filmo, cap allà no filmo. Vinga, un cel pavó. On te pilem? Ja estàs a la llista dels vots. Sí, sí, no, aquest és un dels vols estrella, Primer hem fet una foto en què el portava per si tenien que recordar quan agafem un altre i diu, a veure, aquest no. No, està molt mal. Aquí el team de terra. Eh.